Cinefònica i estem aquí avui per parlar amb vosaltres com sexis. Aquests són els membres del grup, l'Òscar de Roda, el baixista, l'Hèctor de Manlleu, el nostre cantant, el nostre gran bateria Alfred Namles, d'aquí de Sant Hipòlit, en Rai, el nostre guitarrista de Roda també com l'Òscar, i jo de Centelles. I què ets tu? Jo sóc el guitarrista, home. La nostra música, bàsicament, està composada per versions que engloben des dels anys 50, que toquem versions, per exemple, d'en Chuck Berry o con Johnny B. Good, o algun Sweet Home Alabama dels anys 70, fins ben bé actualment a la dècada del 2000, amb versions de Red Hot Chili Peppers, Foo Fighters, alguna versió de Muse també, i ara intentarem introduir Green Day i coses més maques que ens donaran més poder musical. I després, últimament, estem intentant a la nostra música influenciar-nos de tots aquests grans ídols que tenim, doncs composar la nostra pròpia música gràcies a la influència d'aquests grans mestres que ens donen poder musical. Doncs el grup va néixer un dia de l'any 2012, que era Carnaval. Sí. I ens vam retrobar en Rai i jo, i vam dir hem de fer un grup, perquè érem guitarristes, encara que jo no toqui la guitarra aquí. I bàsicament és això, ens vam ajuntar amb altres membres, que eren Pau Sitjà, de Manlleu, i en Miquel Casadevalls, de Sant Bartomeu, era? Sí. I bàsicament vam començar a fer versions i anar provant. I ara hem canviat membres, bueno, per motius que van marxar i els altres, motius personals seus. Hem obligat a ningú a marxar. Doncs això, i estem aquí, ara. A través dels nostres concerts volem transmetre principalment erotisme, lògicament, i després també sentiments així de lluita revolucionària, entre d'altres temes, com per exemple cançons com ara Arlàndria, que parla d'aquest tema claríssimament, o Johnny B. Good. Jo ja he fet diversos bolos amb un Big Zona, no? I sempre surto superple de fer un concert que tota l'organització és molt bona i no sé, sempre és un plaer. Sí, però el que pretenem, bàsicament, ens hem presentat al Big Zona per, és a dir, donar-nos a conèixer, perquè és la veritat, aquí a Osona és de les millors formes que hi ha pels grups emergents, tenir una mica és a dir, que la gent et coneixi molt més bé que no pas presentant-te en concursos de Barcelona que realment acaben sent menys interessants musicalment i al final doncs, acabes confluint que Osona doncs, està portant una bona aportació musical a tots els grups que estan sortint, que realment n'hi ha molts i són molt bons i doncs, és una bona proposta interessant, per això aquest any enguany ens hi hem presentat. Futur amb molta paciència i volem començar a composar temes propis, que de fet ja estem tots molt involucrats i a fer el màxim de concerts que puguem tot l'estiu.